Des de la mateixa seu del PSPV-PSOE, el regidor Juan José Borràs ha donat a conèixer este matí davant els mitjans de comunicació que el projecte definitiu de l'Avinguda de la Llibertat ja s'hi troba a Vinaròs. Ara estan a l'espera que se convoque l'oportuna licitació i hi ha uns canvis que esperen que també se donen a conèixer al veïnat. Això en deia Borràs. Este projecte té una sèrie de modificacions respecte a lo que era l'avantprojecte. Bàsicament en algo que, bueno, no sé com serà més per als socis de govern de l'actual equip de govern, perquè bàsicament elimina, si no al 100%, al 99%, totes les places d'aparcament que quedaven o que sobrevivien en l'avantprojecte.